Este pas que ens diran, Si veus que quan li veiem tota la pujada, veig que està fora un poquet, Hola. A veure, que tinc un poc de espiral. com anem de fred? Tinc un poc de espiral. Això no té una cresta, no? Això és la tartaleta de poma, Jo no puc, home. l'encenellet... Tenim la musculatura encara... Jo dic per res. Tova la neu. No em fixa, de Vols dir que no està tova del tot? Sí, perquè ara no vas davant, però... Pues anar, que també hi ha anat a davant. Sí, doncs no l'has vist amb gaire... No t'has tingut força física.